Aquest dimarts 17 de maig, Dia Mundial contra la LGTBI-fòbia, un centenar de persones es van concentrar a la plaça del Mercadal per tal de fer visible i condemnar les agressions que fa anys que pateix el col·lectiu. Sota el lema Reus lliure de LGTBI-fòbia, n'estem fartis, van llegir un manifest que van acompanyar amb diversos càntics. I és que, de fet, segons dades de l'Observatori contra l'Homofòbia, s'han produït 91 agressions a Catalunya cap a aquest col·lectiu en el que portem d'any, unes agressions que han augmentat un 50% l'any 2021 respecte al 2020. Sempre tenim el mateix discurs, que no sabem fins a quin punt aquest increment es deu a que tenim més força per denunciar o simplement perquè estan ocorrent més, sinó ficar l'enfoc que aquestes agressions cada cop són més fortes, no? O sigui, tenen més violència. Crec que això és una dada que és molt representativa per aquest any i que hem d'intentar pal·liar com a col·lectiu. Segons el col·lectiu, la solució passa per acabar amb les agressions a través de l'educació, fer visible aquesta situació per tal de sensibilitzar la població i, sobretot, que les víctimes s'atreveixin a denunciar. I sí que és cert que moltes persones d'alguns col·lectius no tenen aquesta voluntat i força de realitzar les denúncies, no? Com poden ser les nostres companyes migrants, que per culpa de no legalitzar la seva situació doncs no volen fer públiques aquestes denúncies, companyes que no volen fer pública la seva identitat o la seva orientació i que al final tampoc denuncien. Des de l'associació H2O també asseguren que aquestes 91 agressions només són la punta de l'iceberg, ja que les persones del col·lectiu pateixen violències de molt tipus en el dia a dia.